Hola, bon dia. Avui som aquí enmig de la Manxa. No sé exactament a quin lloc, no? Anem cap a Talarcón. I mira, anem aquí vestits perquè... Què? Tarancón. Tarancón, això. I bé, que anem per qüestions de treball, de feina. Estem aquí, la Rosa i jo, que em ve a ajudar. I vinga. Hem llogat un cotxe que el tenim aquí. És una... aquest vehicle d'aquí, eh? Bueno, aquesta plaça és la famosa plaça Cibeles. De la capital del reino. De la capital, sí, de Madrid. Com podeu veure, està molt tranquil perquè avui som diumenge i està tot molt tancat. Així com ahir era dissabte hi havia bastant més ambient pels carrers, segons aquests carrers, evidentment. Bueno, anirem a esmorzar, no? Anirem a esmorzar cap a la Puerta del Sol, la plaça del Sol, que també és tan coneguda. Res, fer una mica de turisme, ja que estem aquí a Madrid. Apa, hem llogat aquest cotxe blanc. Sí, lloguer, nou de trinca, hem fet 736 quilòmetres. Bé. I bé, no corre gaire. És un problema perquè ens fa anar molt més lents. És dièsel. És dièsel, no té força com té a l'Ibiza. Molt bé, anem-hi? D'acord. Ara. La Puerta... Estàs filmant? Sí. La Puerta de Alcalá. Sembla que estiguin restaurant o alguna conya d'aquestes, no? Va. Ai, hola, què tal? Jo encara no he vist el dia d'avui. Doncs res, que anirem a esmorzar aquí, farem esmorzar típic, que fan, no sé, porres o una conya d'aquestes. Són molt rarets aquí. De fet, el primer que vaig fer arribar a Madrid va ser fer una corda, o sigui, cagar-m'hi. Sí. I res, ja ho fotrem al camp també. És una visita ràpida. Ai, aquí s'ha hagut de girar de cap, no estic per allà. Quan girava el taxi que podia venir. Un parc aquí de puta mare. Ah, això és el Retiro. El Retiro? Sí. És maco aquest parc. Podrem girar? Hola! Ara vist des de l'altra banda. Sí, passo millor perquè abans teníem el sol en contraposició. Renfe Carolo 3 anno 2000 no sé què. Recte. Metròpolis. Sí, és com l'edifici del Fènix, de Barcelona, País de Gràcia. Aquí té la cúpula daurada.
Què? Este és el bus turístic de Madrid. Podríem anar a esmorzar, no, Rosa? Hola, què sou? That's different city, that's different. Hola, doncs res, hem apalancat aquí la plaça aquesta, que acabo de filmar. Farem un esmorzar molt típic de porres, que en diuen, una porra, de casco, amb xocolata desfeta. Mira, és típic d'aquí, no? Fa gràcia. Xapa, mira la rapada. Impressionant, eh? La màquina que talla massa. Però bé. I res, anirem a donar un vol. Hola. Què t'expliques? Puerto del Sol, no? És una guiardera. Això. Sí. Comença a fer una mica de calor. Comença a fer calor. Clar, es comença a pujar el dia. Comença a apretar ara ja. Sí. És que... Existe. On? Ah. Jo soy el oso i el madroño, símbol de Madrid, una conya d'aquestes. Doncs ara som a Saragossa, que hem d'arribar. Quina hora deu ser ara, Rosa? 3:45, que ara no hem dinat, i dic, va, doncs parem aquí un moment i menjarem alguna coseta, no? I bé, estem donant un vol, i apa, i després cap a Barcelona, que demà hem d'anar a treballar, tu. A cascar-la.
Ma che? Ma risallo, Què? Veus, s'han de fer les fotos des d'aquí, veus? Per agafar tota la catedral. Una passada. Sí. L'autopista veiem la cúpula, Se'ns ha fet tot per llarg. Arriba fins aquí, tela. No. Doncs sí, quan estàvem arribant aquí, hi havia un rètol que posava Torre Pendente, no? Sí, està pendente de que l'arreglin. I després també deia Piazza... com era jo? No me'n recordo. Espera. Del miracle, o un nom així. Miracolo. Sí, perquè és un miracle Miracolo. trobar aquest lloc. És un miracle perquè són fora de donar voltes. També és un miracle que no s'hagi caigut la torre. I és un miracle que vingui tanta gent i aquí es fan d'hora, Una colla de lladres. Sí, la plaça dels Tres Miracles, s'hauria de dir. Bé, i ara anirem a mirar-ho. La gent ha començat a trapejar la gespa. Ja has filmat a la torre, no? Sí, com trapejar la gespa. I bueno, jo no seré menys, No, em fas una foto? Bueno, anem cap allà. Senyor, està realment torta. Hola, Rosa. Epa. Què, anem a la catedral? Si vols entrar? Sí. Si no, no... No es veurà, no? Clar, doncs anem-hi, no? Ja que som aquí. Vinga. Anem cap a Florència. Oi? Mana? Que anem cap a Florència. Sí, hem estat a Pisa i anem cap a Florència. És cert, no he ficat la data, però avui som dia 5 d'agost del 2001, Després la El dia que posarem. flipem. Sí. Unes casetes ben bones. Molt bé. Com podeu veure, aquí l'Albert mor de calor. Acabem d'arribar al centre de... Quina ventada que fot, Molt maco. Vols dir que hem arribat a Florència? No hem fet cap reportatge. Ahir vam arribar a Itàlia, que som a les 9. Sí. Vam arribar sobre 2:45 a una ciutat que es diu Impèria. Impèria. Impèria.
però ens van dir que no hi havia hotel, que estava tot ocupat. Llavors vam anar al poble al costat, que està a 5 quilòmetres, costaner, que es deia Piano Marina. Piano Marina. I vam agafar un hotel d'una estrella que es deia Roma. Hem dormit 4 hores i mitja i hem sortit direcció a missa. Doncs vinga, anem. I ara estem a Florència. La visita a missa i ja no som a Florència. Anem a buscar un punt d'informació per a quins càmpings hi ha per aquí. Where's the estancia? Hola, Rosa. What did you say? Què, com va això? What did Ari say? Estem molt bé aquí. Què farem avui? Ari! Bon canó. Sí, avui mirarem d'estrenar-la, no? Potser sí. Aquí tenim el cotxe. Els ingredients. Sí. Si veiem els ingredients per fer la coffee. Igual anem al poble aquest que us anat, a Siena, que està molt a prop d'aquí. Sí. Ja aprofitem que estem a Florència. Florència és molt maco, ahir vam estar un momentet i estava tot tancat perquè de diumenge esperem que avui hi hagi més ambient, hi hagi més botigues, més coses obertes, no sé, A veure què tal, què no? trobarem. Molt bé. Doncs vinga, fins ara, no? Aquí davant tenim a la Rosa, en direcció al Duomo. Un mapa de la regió. Ja som aquí a un bar. Expliqueu. Sí, 5 florins. Quan? 5 florins o 400 peles una cervesa. Una cervesa. A l'espina, com diuen aquí. Si ves que tu fresco, però no necessitas. Com es diu en italià? On és la Rosa? Ah, estaves aquí. Una foto d'exposició del Ah, sí? Sí. Vagi a la porta aquesta. Sí, t'ho filmat. Bueno, anem a donar la volta? Sí. Todas las campanadas italianas y
Lluís. Sí, oi? Perfecte. Fa una miqueta de ventet. Són la una, no, dius? Sí. I una prendre alguna cosa, un cafè. Bueno, vinga, anem. Hola, estem a la plaça de la Senyora. Li diuen plaça Vella Quindora. Això és la font, no? Però no sé si té nom. Font de la font. Ara ho investigarem. De fish. No és una espècie de palau de la senyora, no? Com el seu petit claustre. I ara és... Gràcies. Tothom es fa la foto amb la... Amb la poli. Nicola Santa. Ves no té nom. Andrea del Falcón. Andrea Doria. Francesco Relli. Francesco Petrarca. Walter Pieri. Galileo Galilei. Mónica. No sé què. Apolo 12. No. Mascani. Apolo 13. Vespuccio, Américo Vespuccio. Mónica. Pier Antonio Micheli. Benvenuto. És la rosa, aquí. Epa. Mm? Ja està. Sí. Mira aquí perquè és mono. És aquest, sí. Gràcies. Ara mateix som el que és el pont aquest que s'ha vist en la imatge fa un moment, tot com edificat. I bé, són botiguetes i de la llesca. Bueno, ya está bien, ¿no? Vale. Sí. Mira aquests paraigües, quina gràcia. Mira, aquest és calor. No fa gaire, fa una mica molt d'aire. El ventet. Què rosa? Era un restaurant que es diu Dantes. I hem entrat perquè hi havia un menú per 1.300
a veure, els plats són esplèndids. Ens acabem de menjar, jo un de plat d'espagueti, saló, i l'Albert un plat de pasta de tires de pasta amb pèsols. Estava molt bé. Vinga, fins ara. No m'estranya que et diguessin, Florència és molt maco. Tenim una benzinera. Sí, no hi ha, Si ell és Godoma, Tu sí el mateix, aquestes estrelles així, tu s'està igual. Ja. Aquí tenim un pot de mel. Anem a buscar la plaça? Vinga. I sí, és que aquí hi ha la textura. Textura. La textura? No, textura. Textura? Sembla molt bé. Kijk eens, verschil. Ja, dat is gewoon meer. Ja. Doncs ara és de nit i estem fent una costellada. Aquí tenim el parament de la llar. Hòstia, com es desenfoca, Aquí. Aquí tenim una paradeta. O sigui, gairebé no tenim llum, Vinga, fins demà. Adeu.
Bon dia, Rosa. Hola. Què tal? Bé. He espantat el gatet. M'explica Mira, mira com corre. Explica què fem aquí. Això és com una espècie de Montjuïc, però a Florència. Aquí hi ha un cementiri, Sí. una gran església, espècie de castell, i tenim unes vistes de Florència impressionants. Bueno, ara som al vespre. Què estàs cuinant, Rosa? 2 talls de carn a vedella. A veure. Apa, que no, em de que no. És això, ossobuco, no? Em sembla que en diuen. Ossobuco de vedella. I què La fa? nostra nova barbacoa. I què, falta gaire o què? Sí, li posem una mica de condiment, li posem una mica d'oli, no vagi feina, Molt bé. poso un raig, On som ara? Estem de camí a Forlì, Forlí. Forlì. I el poble que hem gravat abans es deia Fessola. Fes-se-la. Era un poble que està a les afores de Florència i bastant interessant de visitar perquè hi ha unes muralles molt antigues, romanes. Les muralles de Tarragona. Sí, una cosa turística. I ara estem a la carretera, Bé, doncs al final ens hem decidit a venir fins a Convétola, perquè mira, agafes la carretera que va de Florència, travessant els Apeninos, una mica bronca, i arribes aquí. I res, mira, més que res perquè feia gràcia. De fet, el mes que ve he de venir per un curset, però mira, la Rosa diu, anem, i hem vingut. I res, mira, es veu gent treballant per aquí. Tampoc no els he dit res perquè, no sé, però vaja. I sí, es veu moviment, Vinga, fins ara. La fàbrica, mira aquí la Rosa, aquí darrere. Aquí la Rosa, per aquí. Doncs acabem de sortir de Can Bétola i hem anat cap al mar Adriàtic i ara acabem d'arribar a Cesenatico. No, és molt bonic, hi ha un port, mira. Aquí no, unes barquetes, ara ho filmaré bé.
Bon dia. Com es diu aquest poble? Aquest lloc? Lido di Cassi. Lido di Cassi. Això. Res, hem parat aquí. D'emergència. D'emergència, no? Quasi corrent, no trobàvem res. Vam veure 4 hotels i 2 càmpings. Volíem agafar una bungalow per muntar la tenda, però mira, finalment tindrem aquí i es feia fosc. Mira. Mira, i on anem avui? Avui anem cap a Venècia. Xapa. Vinga. Estem aquí clavats, enmig d'aquest riu, em sembla que és el riu Po. I no hi ha falta menys per arribar a Venècia, un 60... Alfonsina, aquí deu sortir el vaixell. No? Deu sortir el vaixell. Sí. Per fi hem arribat a Venècia. Sí, ja fa una estoneta que estem per aquí. Petar la tenda i tal. Això que he filmat ara, que es veu aquí darrere, i agafarem el ferri, un vaixell que va... un transbordador, un vaporetto, això, ara. Vinga. No està mal, eh? Una cura aquí. Ja arribem. Agafa, sisplau. Agafa lloc. Que agafis lloc. Mica stosi também, ale są dyskusyjne decyzje. Pode também, Quello del cielo faccio anche così. non ci più il recepino della Cigivana. A mnie nie, zajdzie tylko cienki. Qui tu adesso terra facile. Io su, Ma scelta, dai, questa è il gran calma, poi Eliseo, Eliseu al castellano. Doncs ja som als carrers de Venècia. Bé, anem una mica perduts perquè tenim un mapa però és molt senzillet. I tot sembla molt, tots són canals i històries com aquest pont d'aquí. I la Rosa està aquí darrere meu. Perquè surten els ponts petits, que això és el més liat de tot. I això ja és el canal, aquest és el gran canal, no? Una conya d'aquestes. Sí, bueno, és grandet, sí que és el canal, més que els altres. I mira, és així com molt típic. Ah, mira, ara filmaré un gondolero. Van cantant, eh? Avui som dia 10. Que anem... Per on vols anar? El pont serà a la plaça del Mar. Molt bé, doncs anem-hi. Andiamo. Andiamo, no?
Non sarà meglio risolvere secondo me? A me dare conto le linee. A me non la faccio vedere la linea. On? Anem, andiamo? Què tal? Molt bé. Comença a fer calor, Està despejant, està molt tapat. Anem, Restoranti su Erasmus. Mira, aquí van ja 4 o 6. Dos japonesos. Смотрите, какой милый. Такой Molt bé. Bé, doncs ja hem arribat al Rovell de l'Ou, a la plaça de Sant Marco. I aquí tenim la... que em posi així que et vegi. Aquesta mena de catedral. Recorda molt a la torre de... Stop. Aquella part també és maca, I així no taparà molt. Quina part? Aquí, a la porta d'entrada. Les figures. De hecho, hija. Bueno, Rosa. Quina passada. Estem a la gòndola, no? Està molt bé. Està una mica moguda en aquest canal, però bueno, segurament com que farem carrers petits, canals petits, doncs. Ah, bé. Aquí tenim la plaça de Sant Marco. Senta-se. Arriba del mundo hay la suerte, que era la dirección del aire, no es parada. Bueno, ara entrem cap a dins d'un dels canals estrets. Sí, està molt més calmada l'aigua. Estàs bé, Rosa, que tu quedes amb el caparró, no?
Estuve Napoleón. Ah, estuvo en Napoleón. Ahà. O sigui, aquí davant nostre tenim el pont conegut amb el nom de Rialto. Oye, me he fijado que aquí las calles no pone vía, pone calle. Es curioso. ¿Por qué nos hablamos un idioma diferente al italiano? Ah, es diferente. Parecido al castellano. Lei non ne parliamo ora, forse già qua che io l'uomo a poco. Ara sortim els dos així amb la góndola. Bé, i just davant nostre... Sí, mira, caprici. Una passada. Surten uns 20 papers, una cosa així. I ara just davant nostre tenim el pont aquest que acabo de filmar per un moment, eh? Vinga. Ah, casca. Quantes? 2 o 3. Només? Va, suficient, no? Mira, aquest matí pensava agafar l'altre carrer, però dic, va, és igual, ja en tiraré prou. I si no, en faré masses. Ja està. Un record, no? Sí, home, ja és això, ja. Hem posat un pont. Hay veces que chocamos, ¿no? Ah, a veces chocáis, ¿eh? Claro. Qué ¿Por qué leamos? Porque dicen que... Me contaron que era espacio ducal, abans. Això és el pont dels Sospits. Bé. Hola, això és el pont que travessa el canal més important de València. Molt bé. Anem a botigues, no? És el carrer de la Bota, un nom així. I ara ens hem perdut, Rosa? He confirmat, ens hem perdut. Això és un laberint, és acollonant, mira. És que hi ha cada carrer com aquest n'hi ha molts, eh? Bueno, de fet n'hi ha de més estrets, n'hi ha un que feia 2 sabates i mitja d'amplada. Impressionant, bueno, tot és així. Mira, seguim buscant, Rosa. Seguim buscant. Bé, Rosa, aquest que bé que fa l'estàtua? Fa bé, eh? Sí, no? Està molt pàl·lid, per això. Està que no caga. Està que no caga. Vi disegnate a roba come lo ricamate e subito da riportare perché ti si comuni guarda a casa. Ja ho hem vist quan hem passat amb la gondola, perquè és el castell d'aquí al costat. Sí, a veure, l'altra banda del canal. Les perdudes. Campo de la Piscataria. Ma se bem che avevi fatto così, perché così la prossima volta ci sarei guarda, via, mi stava
Bé, aquí tenim la paradeta amb el nostre cotxe. Està una mica enfangat per la pluja, ploure 4 gotes ahir al vespre. Ja ens prendrem la barbacoa. Avui farem carn que hem comprat aquí a Venècia. I aquí hi ha una imatge del càmping. Hi ha molts arbres, està molt bé. Bon dia, avui ja som dia 11 i som a la ciutat de Mestre, que està molt a prop de Venècia. 8 quilòmetres. Sí, com que ja vam estar a Venècia, doncs avui anem a Mestre. Apa, i seguim pels carrers de Mestre. Tenim arròs aquí davant.